toques. Més vull que tots m'aclameu, em seguiu i m'ajudeu a fer força polseguera i organitzar un bon merder per xalar i passar-ho bé. Joves, vells, petits i grans, casats solters, divorciats, infidels, fotuts, patètics, panxacontents i estrossats, espavilats, emprenyats, optimistes, xovinistes, tímids i desvergonyits, d'esquerres i reaccionaris, realistes, visionaris, friquis, redets, normalets. Us vull a tots disposats, ben desperts, mobilitzats i llestos per fer barrila mentre duri el guirigall. Enguany hi ha més alegria que una reina heu coronat i els impenitents misògins seran declarats non grats. Que no requi ni una mica, gens no us heu equivocat. La meva llei luxuriosa, dissipada i llicenciosa us farà gaudir, trampar, delirar i al·lucinar. Tothom sap que els reis fan aigües, s'embarbussen, s'entrebanquen i mentre van de cacera s'emboliquen sent recança amb alguna rossa fera per a sa reial folgança. I per postes tenen gendres, clamorosos però bandarres, que aprofiten el desori per fotre mals calarons dels soferts contribuents a través de fundacions. Per completar el rebombori, aquest joc no ho fan pas sol, el practiquen sense treva molts polítics, grans banquers, certs prohoms, llepats comptables, secretaris honorables i algun digne magistrat. Ho fan sense cap vergonya, com si fos cosa normal, tant que ja ens ho han convertit en un esport nacional. Expolien el país mentre s'omplen les butxaques, reben xecs de sota mà per poder anar ben mudats, afavoreixen sectaris, dilapiden els recursos i blanquegen capital. No paren de fer el fatxenda, de mentir, d'amenaçar. Ens tenen a tots plegats a un pas de la cinglera, sense un euro a la cartera i els nostres drets retallats. No ho podem pas consentir. Fora, doncs, mascles viciosos i arpies servicials. Derroquem reis decadents i corruptes dirigents. Prenguem el poder les dones i portem a la foguera aquells que ens prenen el sou. I els que cops de carta magna ens volen esclavitzar, empobrir, emmordassar i també espanyolitzar. I en aquesta alta missió comptem amb una aliada que està molt ben situada. Com molt bé deveu saber, el poble de Torelló, amb notable perspicàcia, va descobrir no fa gaire un secret molt ben guardat. Satanàs, el boc etern, el banyut més popular, que governa verds pregons i atia les passions, s'ha transvertit en femella i ja podem comptar amb ella. Una tal revelació es mereix celebració. Per això, sense dilació, premiaré la població i publicaré un decret declarant-la diligent república independent de Valquíries i Amazones. Així doncs, bocs i bruixots, sàtirs, dròcols i cabrots, prepareu-vos per servir a les dames de comparsa, que Carnestoltes la ufana és ara la que més mana. El cop d'estat ja està fet. Vaig prendre l'Ajuntament en un acte ben lluït, que es reunir sense oposar resistència i tinc tots els regidors, funcionaris i burots disposats a fer complir la proclama de la rauxa i esvalotar el galliner. Assegut a prop del tron, el batlle ben encongit, escoltar les meves ordres. Jo, veient-lo tan bufó, li acorono el caparró. De peu no li sortirà, però el massatge servirà perquè vegi més estels. Que d'estelades senyeres ja en tenen plens els balcons i els seus socis de govern.
amb qui sempre va de tronc li exigeixen actuacions. El poble cal consultar el camí que vol seguir per regir el seu destí. Declaracions sobiranes són motiu de discussió i han portat molts maldecaps a un grupet de regidors que han hagut de decidir les consignes no seguir d'un partit desorientat, fraccionat, descafeinat, que malgrat dir-se d'esquerres no escolta els ciutadans i s'alia amb l'enemic. I ni els altres que emprenyats, que no se'ls tingui presents, ells que són tan excloents, han fet la rebequeria de boicotejar els plens i absentar-se en votacions per aprovar les mocions. Però hi ha un tema, es veu que sí, que tothom fa coincidir. Ningú no està disposat a perdre mobilitat i per això Torelló reivindica l'estació. Protestant des de la via, pressionarem el govern perquè no ens fotin el tren. Jo lidero la insurgència, predico la transgressió, intueixo la rauxa i vull gent independent. Per això ara us ordeno, divertiu-vos, subvertiu-vos, doneu-vos a la disbauxa, feu gatzara, xerinola i munteu un bon sidral. Carregueu ben bé les piles, que presentarem batalla per treure de la poltrona governants indesitjables, ideòlegs masetaris i obscens malversadors. Farem net i els portarem tots a la deixalleria. Però llavors hi haurà un problema. Dins de quin contenidor dipositarem les restes perquè no facin pudor? No són plàstic, no són vidre, ni paper, ni tetrabric. Si no ets en vas, on vas? Els haurem de preguntar. Quines ganes d'emprenyar. Envieu-vos a la merda. No els volem per reciclar. I ja n'hi ha prou de xerrameca. Acabem aquest pregó. I que comenci la gresca. Oblideu-vos de misèries, de crisi, de retallades. Aparteu preocupacions i lliureu-vos a l'orgia. Perquè, com molt bé sabeu, el meu mandat és molt breu i no el podem pas malgastar. Endavant amb el sarau i no dubteu que tornaré. Ja ho diu ben clar la dita, que de tard o de primer, carnestoltes pel febrer. I això us ho puc ben jurar, cap ministre no ho aturarà. Visca el Carnestoltes!